Antonio, fill de Cal Ràfols dels Caus. Tinc de dir sí? Sí. Has estat declarat culpable pel Consell de Savis de pronunciar el nom de la dansa prohibida i, per tant, com a reu de blasfèmia. Seràs lapidat fins la mort. Miri, jo només volia celebrar una bona actuació i li vaig dir a la meva parella: Suncion, trobo que podríem anar a ballar la polca. Quin Blasfèmia! Ho ha dit una altra vegada! Ho heu sentit, oi? Que hi ha algú de la zona no tradicional aquí? Mare de Déu. En virtut dels 10 manaments d'Isidre de Rabassó... Pareu, collons, que no hem començat! A veure, qui ha estat? Qui collons ha tirat la pedra? Em sap greu, he estat jo. A la font del coro. Altre cop amb els tribuneros. Sempre hi ha d'haver el típic. Vejam on érem. Dispensi, és que no veig per què ha de ser blasfèmia dir només polca. Aviam, Antonio, t'estàs guanyant un càstig pitjor. Pitjor, què em faràs? Enfaixar per dins els pantalons? Tito, tiraririto, tiririto, tito, tito, No em desperidio, com tornis a dir polca una altra vegada, caso un d'era, qui ha sigut? I ara ningú, oi? Vinga, valents, va, aquí la tirada. Aviam, has sigut tu? Sí. Doncs mira, et diré una cosa. Has dit polca? Voleu parar? Ai, ara. No vull que ningú tiri cap més pedra fins que jo, amb aquest pitu, toqui l'aleta. No vull que ningú en tiri cap. Ni una. Encara que algú digui polca. Encara diré d'hora.